Comencem, si us sembla. Benvinguts a aquesta primera sessió del cicle Esmorzaps, que comencem avui. Com sabeu, l'objectiu d'aquest cicle és presentar al sector comerç diferents aplicacions de mòbil que ofereixen els seus serveis i poden ser-vos d'utilitat. El cicle serà un cicle itinerant, el durem a terme arreu del territori, amb associacions, sempre, sempre de la mà de les associacions de cada lloc on anem, i sempre, si hi ha apps que són territorials, doncs presentant-les a ella en cada circumstància. Eh? No sabem exactament quan durarà, quants esmorzaps farem, però ja en tenim tres apareulats per començaments d'any. Dir-vos que us anirem informant d'on es fa cada esmorzaps i que en paral·lel a aquestes trobades tenim al web del FECAM eh, un catàleg d'apps on trobareu tota la informació de, de què avui parlarem. Eh? El que fa a la sessió d'avui. La sessió d'avui la fem eh, gràcies i amb la col·laboració amb Barcelona Oberta i la Fundació Barcelona Comerç. Eh, presentarem les apps Chopit, Manzaning, YouG i Catalunya Shopping. I una mica la, eh, el recorregut de la sessió serà doncs una intervenció de cadascun. Al final ho farem un torn obert de preguntes, i després hi haurà un cafè networking fora per si voleu fer-los preguntes més individualitzades a cadascun, a cadascun d'ells. Abans d'això, per això, com veieu, tenim comptant amb la presència de la directora general de Comerç, la senyora Montse Vilalta, que ens adreçarà unes paraules. Molt bé. Sí, bon dia. ja Sí, sí, sí. Sí, se sent? No se sent? Sí, ara sí. Bé, doncs bon dia a tothom. Benvinguts, moltíssimes gràcies per, per voler participar d'aquesta primera jornada. Crec que ha de ser un espai de trobada, de, de, diguéssim, de coneixement en un entorn que ens està venint i que la frase típica, no?, que, que arriba per quedar-se probablement, no?, i per tant eh, és bo que en, puguem establir ponts de, de contacte entre el que és el comerç en la seva versió, eh, diguéssim, de carrer, i totes aquelles aplicacions tecnològiques que ajuden a fer d'aquesta experiència de comerç doncs una experiència més ampla i, sobretot, més adaptada a l'entorn que ens arriba. No? Bé, deia, bé, deia el Joan que, que és una, són unes sessions i uns cicles que els fem conjuntament amb les entitats que agrupen i representen el comerç. I aquí doncs, comptem amb la presència de Barcelona Oberta i de Fundació Barcelona Comerç, amb els quals doncs, agraïm la seva col·laboració, la seva difusió, etc. Molt bé, eh, simplement permeteu-me que us presenti quatre dades eh, del sector, perquè sempre va bé doncs, emmarcar una mica en l'àmbit que estem. Eh, el sector nostre és el sector de comerç, és un sector que avui per avui jo sempre dic que és un sector important i ho és perquè només amb allò que és estrictament comerç representa el 16,3% del PIB a Catalunya. Eh, més enllà de tots els àmbits de serveis i altres eh, serveis indirectes que això representa. No? Per tant, és un sector important, és un sector que ha anat mantenint aquest percentatge i que aparentment creiem que, que, que estarà en, aquesta, en aquest nivell. És un sector que ocupa molta gent estem parlant de gairebé 340.000 persones que estan treballant en el món del comerç. També explico sempre com és aquest eh aquest perfil de persones que treballen al món del comerç, són persones eh, són dones en la seva majoria, són joves, eh, en molts casos. Eh i bé, eh estem amb un en un sector que aquesta ocupació ens representa el 10,5% de la població ocupada a Catalunya. L'altra dada que també anem seguint i és important veure és com evoluciona aquest sector econòmic que és el comerç amb dades estadístiques portem 25 mesos amb creixement amb creixement continuat malgrat estem eh, tots coneixem o sabem que, que hem passat uns períodes amb més complexitats. El, el sector del comerç és un sector que constantment es va adaptant al que es va trobant. No? Les dades ens estan dient aquest creixement del 3,5 Eh, i per tant estem adaptant intentant adaptar el sector ens estem adaptant, parlo de les empreses, en aquest nou entorn que ens ve, que ens ve donat clarament doncs, per una transformació dels hàbits de comportament del consumidor. Estem canviant doncs, maneres de, de comunicar, de relacionar-nos, de comprar, de vendre, de, de gestionar, d'administrar, de viatjar, de viure... Està canviant una mica tot. No? Tenim un consumidor nou, no nou, però tenim un consumidor que si l'analitzem doncs, eh, i sobretot en l'àmbit pel que fa amb la relació amb el comerç, doncs és un consumidor que està cada cop més informat, Eh, tenim un, un, un consumidor que pren decisions moltes vegades basades en prescripció, al mateix temps és un consumidor que és prescriptor, és un consumidor que per una banda és molt racional i per una altra banda és molt emocional, però això és molt erràtic, en funció del producte, en funció del seu estil de vida, de la seva circumstància. Per tant, tampoc hi ha paràmetres molt rígids pel que ens fa veure és un consumidor que busca experiències. I això pel comerç és bo, és el nostre àmbit eh, propi, el, el món de l'experiència, sobretot a la botiga. És més interactiu, eh? Eh, té un estil de vida molt més saludable, busca elements que facin que el seu espai de vida sigui més confortable, més sa, la nutrició eh, està a l'ordre del dia. I cada mes eh, sempre té pressa, tenim pressa, tot el dia tenim pressa, estalviem temps i allò que ens estalvia temps és bo, no? Per tant, al final aquest consumidor, i el que ens ve, perquè el que ens ve és el consumidor de la generació Z, aquest és un consumidor que clarament també es troba en aquest món que és el món de la naritat. Per tant, ens trobem en un escenari eh, absolutament eh, transformat, en un escenari on clarament... Uh, jo diria, m'atreviria a dir que la revolució d'avui és la revolució de la mobilitat, del mòbil, d'allò que podem fer des de qualsevol punt de, de, del món. I en aquest sentit, um, per dir quatre dades sobre l'ús del mòbil, estem parlant de que actualment el 96,2% de la població catalana té un telèfon mòbil. Això vol dir que al voltant de si no m'equivoco, al voltant dels 5 milions de mòbils els tenim al carrer. No? Els que sou més del sector, en tot cas estem parlant de milions de dispositius al carrer, dels quals, doncs, si estem parlant del 96% de la població té telèfon mòbil i el 94% són intel·ligents, són smartphones. L'utilitzem en un 70% per buscar informació abans de comprar i la, el nostre temps que dediquem a mirar el mòbil al dia eh, és 2 hores 34 minuts. déu nhi eh? si anem sumant el, els temps que estem eh, davant del mòbil. Bé, eh, avui aquesta sessió s'emmarca eh, en l'àmbit del que des de la Direcció General de Comerç creiem que cal potenciar o que cal eh, treballar conjuntament amb les empreses del sector del comerç i clarament amb quatre grans eixos davant d'aquest escenari que ens arriba. El primer, eh, doncs i aquesta sessió eh, en forma part, és un eix centrat en la transformació digital del comerç. Eh? Hem de prendre decisions sobre com volem tenir el nostre espai, el nostre punt de venda, la nostra experiència, si volem una experiència que sigui omnicanal, si no la volem i no la volem conscientment perquè decidim que no volem estar en el món digital, no passa res, però en tot cas crec que és molt bo que l'empresa prengui les decisions conscients davant de tot allò que es troba, davant de l'oferta que tenim en el món digital per tal de poder ser molt més competitiva i adaptar-se en aquest nou escenari que ens trobem. Um, aquesta és una primera línia molt important sobre la qual nosaltres estem posant molt èmfasi, però també eh, treballem amb, lini, amb, amb la línia i amb un eix que és enfortir el projecte individual tot té a veure, al final en aquest món tot té a veure, però eh, la línia creiem que és bo que darrere de cada botiga hi hagi un projecte, si no hi ha projecte no hi ha relleu generacional, si no hi ha projecte no hi ha il·lusió i per tant és bo que hi hagi un projecte, que hi hagi un creixement de projecte darrere de cada botiga. Si el món digital ens porta en aquest enfortiment de projecte, benvingut sigui. La tercera, la tercera, tercera línia també important és la internacionalització. Eh, quan parlem d'internacionalització no és només anar a posar punts de venda al món, que també, eh, si podem eh, crear xarxes internacionals de punts de venda, fantàstic, però la internacionalització la tenim avui a casa, la tenim a internet i la tenim al Passeig de Gràcia. Per tant, la internacionalització com a concepte global del que ens està venint de veure, d'estar atents a les innovacions mundials, crec que és essencial en el nostre món de comerç. I finalment, i no menys important, el, món, el talent, no? anar-nos formant, anar eh, consolidant els coneixements, anar incorporant la nova generació en un entorn que ens ha de ser il·lusionant per tots, que és el món del retail, del comerç, doncs eh, és un repte, i és un repte, evidentment, per la direcció general, però també és un repte per tot el sector. Eh, bé, eh, simplement donar-vos la benvinguda, agrair-vos altra, altra cop la confiança que, que, que dipositeu amb nosaltres. Aquesta és la primera sessió d'un cicle. Aquestes aplicacions les tindreu penjades en un catàleg d'aplicacions que ha de ser viu, que ha de ser eh, un catàleg en el qual doncs, totes les recomanacions que ens vinguin del propi comerç, que coneguin, perquè clarament aquest també és un món que és molt ampli i mm, se'ns escapa eh, en, en, en molts aspectes. Per tant, no podem viure eh, sense la xarxa eh, de col·laboració amb les empreses i les entitats. Eh, gràcies a Chopit, Manzaning, Juge i, eh, i Catalunya Shopping. I bé, mm, estic convençuda que d'aquesta jornada doncs, poden sortir ni que reflexions, idees, propostes i en tot cas us convido a que des de, des de la participació doncs, pugueu preguntar i eh, posar eh, sobre la taula totes les inquietuds que pugueu tenir. Moltíssimes gràcies i gràcies a l'equip que heu preparat aquest, aquesta sessió. Gràcies, directora. Bé, doncs... Eh...